Gràcies per convidar-me, gràcies per estar aquí, per escoltar-me. Anem a parlar una miqueta de jocs aplicats amb salut. Intentaré sentar algunes bases i que em pugueu fer un ús particular. Ja veureu que la xerrada està molt, molt, molt connectada amb motivar i amb personalitzar. Primer començaré per parlar una miqueta de qui sóc, tal com em demanen el Sonic. I aquest sabeu com es diu? Sabeu de quin videojoc és? No. Qui diu que sí? Del Minecraft. El Sonic va aparèixer l'any 91, ja fa 27 anys que està amb nosaltres, el Sonic. Ha protagonitzat sèries de televisió, pel·lícules, samarretes, molts videojocs, encara fan videojocs del Sonic. I el Creeper fa menys que està amb nosaltres, fa uns 5 anys, amb un videojoc que es diu Minecraft, que segur que molts dels vostres fills i filles estan jugant i que si no es passen 8 hores seguides jugant, és molt saludable, és extremadament saludable jugar a Minecraft, ¿vale? Molt, d'acord? Com sempre, si no es passen 8 hores seguides, clar, perquè si no és abús i l'abús pues, és dolent sempre i amb tot, i això ja ho sabem. Bueno, jo sóc l'Òscar, jo tinc una empresa i també estic a la universitat. Jo tinc una empresa que es diu Cookiebox. Cookiebox és una empresa que té uns 10 anyets, som uns 12 treballadors i ens dediquem a fer jocs aplicats i evidentment també amb el context de la salut, de l'esport, de l'educació, del turisme, del màrqueting, dels recursos humans. Dona igual al sector, perquè els jocs aplicats apliquen a qualsevol sector, perquè tenen a veure amb la motivació humana, i si hi ha persones ho pots fer, d'acord? I després, jo estic amb la direcció acadèmica, com m'han presentat abans, de l'ENTI, que és l'Escola de Noves Tecnologies Interactives de la Universitat de Barcelona. És una escola, és un centre universitari que només té 5 anys, només té 5 anys, i en 5 anys ja hem passat per 2 projectes europeus i tenim 7 titulacions i més de 500 alumnes, d'acord? Así que poca broma con los contenidos digitales interactivos. Poca broma perquè, clar, estan arreu, a tot arreu, d'acord? I per tant s'ha de formar gent, no només per fer videojocs, que és una de les derivades que treballem i que té molta importància a Barcelona i Rodalies, hi ha molta indústria de videojocs aquí, també pels Serious Games, pels jocs aplicats, que és el que parlarem avui. ¿Vale? Si em voleu preguntar qualsevol cosa, sisplau, m'ho dieu. Aquesta foto li vaig fer aquest cap de setmana amb una de les vitrines que tinc a casa. És una petita broma, però només és una mena de test de validació del meu nivell de friquisme. Diguéssim, no? La meva dona, tenim una aquí i una aquí, i la del mig me la va deixar tota no, perquè per allà dalt no em va deixar, però em va deixar un tros bastant gran. No em va deixar, ens ho vam negociar, evidentment. Ens vam negociar que hi hagués un tros on jo pogués posar les meves coses, no? I l'ojo experto, pues, igual detecta alguna cosa. Qui està detectant alguna cosa de les que hi ha per aquí? Hi ha catxarros aquí que tenen 30 anys. Vale? Aquesta és una Mega Drive de Sega de l'any 91, és amb la que et regalaven el Sonic. Aquesta és una NES, la primera consola que va fer Nintendo. És dels 80, a sobre hi ha una Game Boy. La Game Boy és una de les iaies de la Nintendo 3DS. Aquí amagada hi ha una Nintendo DS, que va ser un dels primers Serious Games que es va comercialitzar. Jo no sé si recordeu que la Nintendo DS, que a sobre així té dues pantalles, venia amb un joc que es deia Brain Training i que va servir perquè molta gent adulta comencés a jugar a videojocs. Aquí tenim una PlayStation, la 1, i aquí tenim una Game & Watch. La Game & Watch és la tatarabuela de la DS i de la Game Boy, perquè la Game & Watch eren unes maquinetes que s'obrien així i que es van fer a l'any 82 i que tenien uns jocs amb uns gràfics molt simples. No? Aquí hi ha un Spectrum i aquí un altre Spectrum. Després us explicaré algú que em va passar a mi amb l'Spectrum. I aquí hi ha una Wii, i la Wii ja sabeu que és una altra de les consoles que ha servit per fer molts, molts, molts assajos relacionats amb esports i salut, d'acord? Perquè el perifèric de la Wii, el mando de la Wii, és una càmera que és capaç de seguir 4 llums infraroges i hi ha molta gent que està fent exercicis de baix cost
per fer un seguiment dels moviments dels pacients en temes, per exemple, de fisio, etc, etc, no? Bueno, jo vaig estudiar telecomunicacions una mica per eliminació, vale? La meva dona és fisio, la meva germana és metge, jo sabia que no volia ser ni fisio ni metge, per tant, me'n recordo que em vaig apuntar a enginyeries i empresarials, crec que vaig tenir sort que em van agafar amb una enginyeria, i em vaig posar a fer un doctorat relacionat amb salut. Aquest és un dels papers que vam publicar amb el doctorat relacionat amb salut, i en aquest doctorat relacionat amb salut, que jo vaig estar del 99 al 2004, em vaig doctorar el 2004, amb aquests 5 anys vam fer tot això que veieu aquí, tot això que veieu aquí. Això són 5 anys de recerca amb el Departament de Matemàtica Aplicada de la UPC, a Industrials, amb la Unitat de Diagnòstic per la Imatge de la Vall d'Hebron i amb la Salle, Universitat Ramon Llull, que era on estava jo. Llavors el que vam fer és, a partir d'imatges de tomografia, d'acord, injectant el marcador, no? Injectant, diguéssim, el marcador, tenim aquest marcador que se'ns adhereix a la sang, corre per tot el cos, obtenim unes imatges molt, molt, molt dolentes, vale? Estem parlant d'aparells ja més antics, però aparells que encara utilitza molta gent, i aquestes imatges són molt dolentes perquè tenen una resolució baixíssima, ja sabeu que són unes imatges, al final són fotos de la sang, d'acord? I clar, quan tu fas fotos de la sang, si hi ha teixit isquèmic, si hi ha isquèmia, si s'ha produït un infart, doncs no surt a la foto, perquè clar, no hi ha sang perquè està morta. Això és el que treballàvem nosaltres, vale? Detecció d'isquèmies al ventricle esquerre, que ja sabeu que és la càmera més crítica, i a partir d'aquí, utilitzant l'ordinador, intel·ligència artificial, detectàvem els contorns epicarpi, endocarpi del ventricle esquerre, dins i fora, detectàvem també automàticament, és a dir, l'ordinador era capaç, ell, de saber quina part era l'interior i l'exterior, i després el que fèiem era, utilitzant un algoritme de reconstrucció de superfícies, muntar el ventricle esquerre en 3 dimensions. De tal manera que el ventricle esquerre en 3 dimensions, en realitat virtual, doncs podies entrar, podies sortir, el podies tallar, el podies rotar, i a més podies veure tot el cicle sístole, diàstole, xun-xun, d'un pacient que no has obert. Per tant, un pacient que li has fet una tomografia amb una màquina antiga, resulta que li pots veure el cor bategant sense obrir-lo i amb 3D. Vam estar 5 anys, 4 doctorants fent això i vam acabar molt contents. No vam anar més enllà, no vam fer transferència tecnològica, no ens vam muntar una empresa, no vam... Bueno, això va quedar com un producte de recerca, però en tot cas a mi em va suposar una connexió molt potent amb el món de la salut, i això és un simulador. Això és un simulador, això no és un joc aplicat, això no és un serious game. Per què creieu que això no és un joc aplicat i si és un simulador? Per què no és un joc? És una cosa real. Bueno, sí que interactuaves aquí. Podies, no es veu en el pòster, però sí que podies girar, podies entrar, podies tallar virtualment, utilitzant la periscòpia virtual. Però per què no és un joc? Què tenen els jocs? Bueno, el Pokémon Go és bastant real, perquè la gent se'n va caminar pel carrer i quan està caçant monstres, normalment els monstres estan amagats a llocs emblemàtics de la ciutat, perquè ho han fet així, amb la qual és una activitat de descobriment, diguéssim, de la teva ciutat, que és bastant real. Evidentment el monstre és virtual i se'n va dormir al teu mòbil, però estàs vivint una experiència real. Per tant, un joc pot ser real, pot ser. Però què més té un joc? Té nivells, té premis, té recompenses, i t'ajuda a prendre decisions. Bueno, això també, eh? Això t'ajuda a prendre decisions. Un joc també et pot ajudar, eh? A prendre decisions. No s'acaba el joc, un cop s'acaba el joc, continua l'acció humana. Correcte. Bueno, esteu dient diverses coses que són trossets, no?, del que pot ser, del que pot ser un joc, i no és un simulador, però anem a seguir, vale? A veure, normalment us trobeu amb problemes segur d'adherència a tractament, on teniu una situació inicial d'estatus quo, la situació A, que bàsicament és el paciente no hace lo que le digo, bàsicament. Tenim un problema comportamental
I mira que le grito i le meto miedo, però no hace lo que le digo, d'acord? Així som els humans, som així, d'acord? I després tenim una situació B, que és el canvi de comportament desitjat. Què és el que està passant moltes vegades i que podem intentar solucionar amb els jocs aplicats? El que està passant és que apliquem procediments purament cerebrals, racionals, rectes i robòtics, que consisteix en, no? O se toma usted las pastillas o dentro de 2 años, no sé què, o se toma usted las pastillas porque le pasa esto, o, racional, robòtic. Però la psique humana, que és emocional, no funciona així, no és una línia recta. D'acord? No és una línia recta. I necessita operar més en base al cor. D'acord? Ja sabeu, no? Es parla a vegades de fisios, infermers, infermeres, metges, metgesses, amb àngel. No? Jo me'n recordo d'una carta que va viralitzar, que era la de Médico con Ángel, no? Que era una senyora que parlava del seu metge o la seva metgessa i deia, jo us vull explicar per què és un médico o una mèdica, no? Con Ángel. Oficio o infermer és igual, no? Bueno, lo es porque además de la línea robótica, la otra también la trabaja. La otra también la trabaja. ¿Vale? Lo cual, evidentment, amb els mitjans, l'estrès, el poc temps que teniu, és més fàcil de dir que de fer, eh? Vull dir, les coses com són. Però és una mica com funciona. Alguns projectes on nosaltres vam intentar treballar també, a més de lo racional, lo emocional, us ensenyo alguns projectes que vam fer amb estudiants a la universitat, mireu quines coses més xules que fan els estudiants a la universitat quan estan treballant amb continguts digitals interactius. Vam fer el Reaptimals, que és un projecte per rehabilitació de genoll, és un projecte per rehabilitació de genoll a casa, perquè es converteixi la teva experiència de fer exercicis amb un genoll que et fa mal, doncs en comptes de ser una experiència miserable, que és el que és, miserable, a més estàs a casa, a més has d'anar, no?, moltes vegades pues, amb dolor, a l'autobús, al cap, el que sigui, amb memorable, d'acord, no perfecte, però memorable amb el sentit que estàs jugant a casa, estàs fent una sèrie d'exercicis que són molt divertits, molt catxondos, el joc no t'ho deixa fer malament, el joc el que intentes que ho facis bé, evidentment el que no pot ser és que el joc t'acabi trencant el genoll, no em faltaria, no?, que t'emocionis tant que acabis. I una cosa molt xula que té aquest joc, on fas una sèrie d'exercicis i passen coses a la pantalla, és que s'utilitza una càmera Kinect, que és aquesta càmera que té la consola Xbox, que és una càmera de baix cost, és una càmera que és capaç de fer seguiment de moviment en temps real a baix cost, i aquesta càmera tu la pots tenir a casa, la pots tenir amb un PC normal i corrent, i totes les dades, perquè ens entenguem, d'esquelet, van per un servei lateral fins al fisio, o la fisio, diguéssim, pues a l'ambulatori on sigui. No? És a dir, hi ha tot un programari que fa que remotament el professional doncs, se n'assabenti de què està fent el pacient. És perquè veieu exemples. Eh? Vam fer també una aplicació que es diu iDestress. No vam fer l'aplicació, vam fer el prototipus, i aquesta aplicació l'està utilitzant ara una terapeuta a Barcelona bastant coneguda. És una aplicació que serveix per gestionar el teu estrès. Per tant, és la teva coach, és la teva mentora, no? Una miqueta ficada en un mòbil per ajudar-te a gestionar determinades coses, amb un estètic determinat, amb uns exercicis determinats, perquè segueixis treballant i amb una certa guia. Perquè veieu un altre exemple de coses que es poden fer i que no només són racionals i robòtiques, també són boniques, també són agraïdes, també s'ha de treballar tota la part estètica, s'ha de treballar una miqueta la història. O a l'Habitals, que el vam fer a Facebook per gent jove per evitar que comencessin a fumar. La idea era acció preventiva en tabaquisme i que no comencin a fumar. A veure si aconseguim mentalitzar-los perquè no comencin a fumar. Això és un joc que passa a Facebook. No tenen per què ser sempre amb un mòbil o amb una tauleta els jocs. Els jocs, no? com dèiem abans, poden ser al carrer, poden ser en una xarxa social. Això es va fer també amb l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, i tenies uns avatars que podies escollir, podien ser noi o noia, i una vegada era noi o noia també podies decidir si volies que fos molt gamberro o gamberra o no tant, i a partir d'aquí hi havia una sèrie de proves, i ser gamberro o gamberra ja es podeu imaginar amb què estava associat. O el Drop and Swallow, que és un joc que es va fer juntament amb la gent de l'Apsitec, que és un departament de recerca en temes de psicologia a València, on els nostres estudiants van desenvolupar doncs, un joc per tractar l'obesitat infantil amb nens i nenes doncs, entre 6, 7, 8, 9 anys, una cosa així, ajudant a cuidar un drac, que és un tamagotchi.
És un gran tamagotxi que l'ajuden a cuidar i utilitzant doncs, una faixa i també una càmera d'aquestes de baix cost, doncs, fan determinats exercicis a casa sense sentir-se, perquè ens entenguem, obligats, que moltes vegades és el que no funciona. ¿Vale? El que no funciona. Els humans som éssers autònoms. No hi ha cosa que ho diem més que és que ens diguin el que hem de fer. ¿Vale? El que ens agrada és prendre decisions i que ens donguin decisions bones. Els jocs et deixen prendre decisions i per això, pues, bueno, solen funcionar, no dic funcionant sempre perquè no tenen per què funcionar sempre. ¿Vale? Perquè veieu alguns exemples. També vam fer un projecte de baix cost fent un guant. ¿Vale? Aquest guant és un guant comprat pues, en un bazar, no? Amb tres LEDs enganxats i cosits, amb una pila, amb un interruptor, és a dir, això costa 10 euros, costa fer això? ¿Vale? Ho dic perquè a vegades, igual us han parlat de realitat virtual, de guants, d'ulleres, i després tothom diu, això està molt bé, però ningú té diners per comprar això. Bueno, doncs aquest guant costa 10 euros, d'acord? I és un guant interactiu. És un guant interactiu que resulta que els nens petits poden utilitzar, movent la seva mà, si s'utilitza el mando de la Wii. El mando de la consola Wii que us deia abans és una càmera. Llavors, si el mando de la Wii te'l poses amb un trípode davant i tu tens un dit màgic, és a dir, un dit que fa llum, el mando de la Wii, que és una càmera, veu el teu dit. I si es fa una programació, tu pots fer gestos. Per tant, tu pots arribar a tenir un sistema de gestos on es facin exercicis, el sistema els reconegui i et doni un feedback. I això per 4 duros. D'acord? 4 duros. Vam fer un joc que va guanyar un concurs internacional, d'acord? El Globez, on els nens petits jugaven a adquirir hàbits saludables. I una de les coses que els encantava era fer aquests dibuixos que veieu, que clar, per ells és un dit màgic, i són uns dibuixos que els hi permeten generar el que es diu un combo amb un videojoc, és a dir, un superpoder. Llavors, si feien bé el dibuix, feien un superpoder que consistia, per exemple, doncs, le tiro un bol d'arroz a mi enemigo, que és l'hamburguesa. D'acord? I coses d'aquestes. Vale? Això és per nens més petits i motriu. Vale? O sigui, s'estan movent. No? I algunes cosetes més que vam fer. Bueno, aquí és quan vam anar als Estats Units amb aquest premi que ens vam dur, amb una iniciativa molt bonica, que és el Cure for Kids, que és una web que la podeu mirar, que és un triangle entre pares, mares, famílies, professionals mèdics i nens i nenes malalts de càncer, d'acord? I és una superiniciativa que fa més de 10 anys que funciona, ¿vale? És un exemple interessant. Allà vaig conèixer el Yuri, que està aquí, després us diré què va passar. Bueno, mira, us ho dic ja. Amb el Yuri hem muntat aquesta iniciativa l'ha muntat Enti amb l'Escola de Medicina de Harvard, que és on està el Yuri, i és una pàgina web que es diu seriousgamesforhealth.com, a la que podeu entrar i trobareu força recursos en català, castellà i anglès, i una de les coses que fem és un curs, que el fem cada any al mes de juny, d'acord? Un curs de disseny, anem a dir, d'experiències, no només de joc, per sanitaris, o sigui, per gent que no ve de l'àmbit tècnic, etcètera, etcètera, no? Vale? També hem escrit un llibre l'any passat, que és el Serious Games for Health, tot i que té el títol en anglès, és en castellà, d'acord? Per tant, no cal saber anglès per llegir-lo, i torna a ser doncs, un llibre de jocs i salut i com orientar-se per fer aquestes coses, que és una mica el que jo us explicaré. Bueno, molt bé. La meva història de petit, això és una història real, amb l'Spectrum que us deia abans. Jo de petit vaig estar 2 anys esperant que els meus pares em compressin un Spectrum. Algú se'n recorda de l'Spectrum? Aquest ordinador tenia 48K, valia 48.000 peles al Corte Inglés. Jo vaig estar esperant 2 anys. Hi havia una sucursal de la Caixa, me'n recordo, quan anava al col·le, que tenien un anunci molt gran d'aquells de traiga la nòmina i jo, però per què no lleváis la nòmina? I els meus pares mai vaig saber perquè no portaven la nòmina. Però després sí que vaig saber que van estar 2 anys estalviant pobres, perquè clar, 48.000 peles són 50.000 peles de l'any 86, són 300 euros d'ara, que fa 30 anys era un pastizal, no? D'acord? Aquest ordinador tenia només 48K, 48K és poquíssim. Si obriu el Word i escriviu hola, què hace, enganxeu una imatge i ho guardeu, ja ocupa més. D'acord? I en canvi, amb aquest ordinador pues, apreníem a programar i jugàvem a jocs com aquest, Horacio Esquia, que és un joc que, per cert, jo en els meus fills d'ara, un dia els hi vaig ensenyar,
perquè volia demostrar que a vegades la parestètica no és tan important com la psicològica. Si psicològicament està ben fet el joc, t'agrada encara que sigui lleig. I van jugar, i tant que van jugar. Vale? Bueno, jo jugava amb això, llavors la meva mare volia que jo llegís això. D'acord? Però, claro, jo, com vols... Sí, com vols que jo agafi una cosa de paper que no és interactiva i que només camina cap a una banda, quan jo puc jugar amb un videojoc en 3D que em deixa escollir portes, nord, sud, est, oest, agafar diamants, passar nits i dies, fer salts, però com vols que jo tingui interès en llegir si jo puc fer això? És impossible, jo no vull llegir. Carregàvem els jocs amb un caset, estàvem un quart d'hora esperant, I jo jugava en l'Aylor i la meva mare estava una mica desesperada. Llavors la meva mare podia fer dues coses, i aquesta història és real, eh? La meva mare podia fer dues coses. Podia fer una que era renyar-me, que jo ho he fet amb els meus fills, eh? Jo reconec que és desesperant, eh? Apagar l'ordinador, que jo també ho he fet, però passa que se m'encén l'alarma i llavors agafo aire i intento llavors en recordar-me del que dic, i obligar-me a llegir, però clar, si feia això, doncs segurament el que propiciaria és un odi profund meu cap a la lectura. En comptes de fer això, com era una dona sumament intel·ligent, doncs em va començar a comprar aquests llibres. Aquests llibres, Elige tu propia aventura, en vermell, en castellà, blau, en català, els editava Timon Mas. El castell prohibit, tu ets el protagonista d'aquesta història, tria entre 27 solucions diferents. I si jo obro el llibre, me'n vaig a la pàgina 34, per exemple, no sé de què va la història, però és igual, ho llegiré només a l'últim paràgraf, diu, el sol se'n va cap a darrere l'horitzó i al mateix temps roman on és. I llavors em diu, si agafes i dius, la segona ratlla té relació amb la posta del sol, passa a la pàgina 42. Si en canvi dius, hem d'anar a les muntanyes del sud i un cop allà podré explicar la resta, passa a la pàgina 43. És a dir, em planteja autonomia per prendre les meves decisions, em dona un guió no lineal que no està escrit, jo l'escullo. Això és un videojoc de paper. Això demostra una cosa que tothom es creu i és falsa, que és que els videojocs van de tecnologia. És fals. Els videojocs poden ser de paper, perquè els videojocs van de narrativa i bones històries. Això és molt important tenir-ho clar, perquè la societat ens ha dit tot el contrari, que van de tecnologia, i és mentida. Els videojocs que funcionen t'estan explicant bones històries. I això ho demostra, perquè a mi la meva mare em va comprar aquests llibres que he portat són els meus, de petit, que ara els hi deixo als meus fills, són els meus, o sigui, no sé si aquell té el preu, però si té el preu és en pessetes i del Corte Inglés, ¿vale? I no sé per què compràvem tant al Corte Inglés, suposo que és el que hi havia, però jo me'ls vaig llegir tots, però tots. Evidentment vaig seguir jugant, però també vaig llegir, i quan me'ls vaig acabar, com que ja m'havia alfabetitzat amb la lectura, vaig començar a llegir aquests llibres que em van encantar. És a dir, la meva mare em va gamificar. Em va gamificar. Si heu sentit parlar de gamificació, em va gamificar. En comptes de castigar-me, em va, no?, me persuadió. Em va enamorar. Però em va enamorar perquè va ser prou intel·ligent com per entendre per què jo jugava amb això. Va dir, per què juga això aquest nen? El videojuego lo carga el diablo. No, el videojuego no lo carga el diablo. El niño juega por algo. Y el niño juega porque es brutal. Li està explicant una història brutal. I pot prendre decisions. I aquest nen és molt autònom i el que vol és prendre de decisions. Doncs li busco uns llibres on pugui prendre decisions. I ara que ja se'ls ha llegit, ara ja sap el que és llegir, li encanta, i ara que es foti llegir els llibres normals, que n'he llegit molts amb la meva vida. ¿Vale? Us dono els llibres perquè els passeu, si voleu, perquè fa gràcia. Vale? Llavors, això va de motivar i personalitzar. Ella va personalitzar una solució amb mi, i va dir, què necessita l'Òscar perquè faci el que jo vull, que és que acabi llegint. No, què necessiten els meus pacients perquè facin el que jo vull, que és aquest canvi comportamental. Evidentment, una dosi de motivació, però també una solució personalitzada. Vale? I això és el que fan els jocs. Si jo ara entrés amb aquesta bandeja de galetes, a safata, no? Jo entro amb aquesta safata de galetes ara, no? Qui agafaria aquestes grogues?
Una, quina agafaria una? O dos, va. Ningú? I aquesta? Aquesta ja s'anima en 4, 5. I la de xocolata? La de xocolata sempre guanya, sempre. I la de pistatxo que hi ha darrere? Molt bé. Què és el que ha passat? Que això és una experiència memorable. Per què és una experiència memorable? Perquè és una sorpresa. Quan tu dissenyes una bona experiència, ha de tenir una bona dosi de sorpresa. Per què és una sorpresa? Perquè ningú s'esperava que jo entrés amb una safata de galetes. Per tant, és una sorpresa. Encara és millor perquè és una hora que igual ja et ve de gust menjar-te una galeta. I encara és millor perquè n'hi ha de molts colors i tu pots escollir la teva. Perquè està, diguéssim, dissenyada aquesta experiència per poder personalitzar. Però si jo, en canvi, entro amb una safata que només té galetes verdes, què passa? Que hi haurà gent que no agafarà, tot i que sí que tenen gana i volen una galeta, no l'agafaran perquè no els agraden les de pistatxo. I llavors aquesta experiència, que jo em pensava que era memorable, resulta que només és memorable per uns pocs i és miserable per la gran majoria, perquè és encara pitjor, o sigui, no haver traído les galletes. Per què les traes si no me les puedo comer, m'enteneu? És pitjor. Doncs això és el que fem moltes vegades. Apliquem solucions sense personalitzar, que els nostres pacients, col·laboradors, clients, dona igual, les persones perceben com a solucions generalistes que no els interessen. Llavors és pitjor encara, pitjor. Això és el que fan bé els jocs ben dissenyats, personalitzant. No és fàcil fer-ho, però és qüestió també d'escoltar molt i estar atents. Un altre missatge que us volia donar és que sí que és veritat que jo vaig començar amb aquest ordinador l'any 82 i estava molt content perquè era l'únic que hi havia, per tant tampoc tenia una alternativa, però avui en dia, el 2018, les experiències que tenim, per exemple, amb els nostres telèfons intel·ligents, no són experiències només de producte i servei, són experiències memorables, estan molt ben dissenyades. Perquè utilitzem tots, o el 99%, mòbils d'aquests tan guais amb la pantalla i ens encanten les xarxes socials i utilitzem el WhatsApp i mirem el diari i tenim el calendari. Per què? Doncs perquè a més de donar-nos un servei, dona gustet, és que està molt ben fet quan fas així, està molt ben fet. Això ho va inventar un senyor que es deia Steve Jobs, fa 10 anys, quan un dia es va plantar així, va dir, mira, he fet un telèfon, jo mai havia fet telèfons, mai, i n'he fet un, que és aquest, que es diu iPhone, i només és un, i mig planeta li va comprar el telèfon, i Nokia se'n van a prendre pel sac, quan tots teníem Nokia, i Nokia tenia 70 mòbils al mercat, i Nokia va desaparèixer amb, algú se'n recorda de Nokia? Ja no se sap ni on està. Pues los teléfonos de Nokia llamaban, ¿eh? Los teléfonos de Nokia, en fin, mandaban mensajes. Los teléfonos de Nokia, pero los teléfonos de Nokia no tenían res a veure a nivell d'experiència i gustet que et dona utilitzar-ho amb l'iPhone. Evidentment, després tothom s'ha posat les piles ràpid i ara tothom està clonant l'iPhone, no? I ara ja tenim Androids, no?, de moltes marques que funcionen molt bé, Samsung i Motorola i moltes coses. És igual, ja és el mateix. Crec que és important tenir això clar, perquè la gent està esperant una bona experiència. La línia recta racional era la de Nokia. El senyor Steve Jobs va entendre que hi ha una altra línia, que és la del cor, que és la que va amb les emocions, i això connecta amb la gent. Vale? Pues això és el que vol la gent avui en dia. Abans ens conformaven amb el que hi havia, ara ja no, ara podem escollir. Vale? Mireu totes les coses que estan passant. No? Els taxistes estan catrinant perquè resulta que la gent està pujant-se a cotxes, no?, d'Uber i Cabify. Per què? Pues una de les raons és perquè quan puges et donen el preu tancat, per exemple, i això a la gent li agrada. Airbnb, no? Marriott, la cadena hotelera més gran del món, està perdent valor en borsa, perquè Airbnb, que eren 5 perroflautes fa 6 anys que estaven alquilant d'apartamentitos, resulta que és la manera de, en fi, d'alojar-se ara de medio planeta. D'acord? O comprar-te una casa amb Hausel que s'assalta la immobiliària i que vas directe a particular i t'estalvia comissions, donant-te, diguéssim, també tota l'ajut amb la paperassa, o el que està passant amb Amazon, que ja sabeu el que és que al Nadal tothom està comprant els regals a Amazon i, bueno, Toys R Us, per exemple, està tenint problemes econòmics reals.
Llavors, jo no vinc aquí a dir si és millor o és pitjor, si està bé o està malament. No, no vinc a parlar d'això. Vinc a parlar de que aquesta gent, a més d'oferir un servei, estan donant una bona experiència i la gent ho està preferint, així de clar. Igual que en el seu dia l'iPhone donava una millor experiència i la gent ho va preferir a Nokia. Per tant, ens hem d'espavilar. Per cert, això de VUCA és un acrònim en anglès que en català vol dir volàtil, incert, complex i ambigu. Volàtil, incert, complex i ambigu és el món en el que vivim ara. Les coses duren poc. I com que les coses duren poc, has de ser capaç de saltar i adaptar-te a una altra cosa. Saltar i adaptar-te a una altra cosa. Vale? Si em permeteu, jo amb un alumne meu de la universitat, jo li dic, te voy a formar para que estés 30 años trabajando en la misma empresa y la carcajada que me suelta en la cara, una semana después todavía está durando. ¿Que me vas a formar para qué? 30 años en la misma empresa, pero ¿qué dices? ¿Qué dices? Dentro de 5 voy a ser tu jefe, eso es lo que me dirá. ¿D'acord? Y dentro de 10 estaré en otra y promocionado. Està canviant el món, no és ni millor ni pitjor, és que és així, és així. I els vostres fills i filles estan pujant, diguéssim, amb això. Llavors, com s'ha de fer això? Home, no s'ha de fer així, ¿vale? No s'ha de fer així, d'acord? ¿Eh? ¿Cómo conseguir que un niño se coma el brócoli? Pues le echa chocolate, ¿eh? Home, primero te has cargado las propiedades nutricionales un poco, ¿no? O sea, porque lo de la, digamos, lo del saludable ya empieza a ser... Però tu et creus que el nen es menjarà això? No. No. Pues això és el que fem a vegades. Això no és res nou, eh? Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. O sea, esto se sabe de toda la vida. O sea, pero tú quieres engañar a la gente, eh? Si una cosa está mal, que la gente no es tonta. ¿Lo enteneu? Per tant, dissenyar juegos aburridos o estupideces que pretén... No, home, no, que la gent no és tonta. Vale? Les coses s'han de fer bé, diguéssim, des del principi. La bona notícia és que aplicant bona narrativa, bones històries com amb els llibres, doncs es pot fer. No cal gastar-se milions en tecnologia, no. El que s'han de fer és bones històries. I llavors funciona. Els jocs aplicats què fan? Construeixen competències i diverteixen. Però mireu el que he dit, construeixen competències, fan créixer la persona. La persona està aprenent coses i sent que està aprenent. I tot des del canvi comportamental, que és el que estàs buscant al final. El que estàs buscant és un canvi de comportament, una epifania, si em permeteu, una epifania. Tu el que vols és que aquella persona, aquell pacient, vegi la llum. Quan vegi la llum, farà el que li donarà la gana, això estem tots d'acord, perquè farà el que li donarà la gana. Però també estareu d'acord amb mi que quan tu veus la llum d'algú, quan tu entens algú, per la nit és com un corcó, no pots ni dormir. No pots ni dormir. I llavors caviles, penses i a vegades apliques canvis a la teva vida, perquè ja ho has vist. Per tant, al final el que estem intentant és generar epifanies, ¿vale? amb gent que no ens acaba de fer cas. Per cert, aquest joc quin és? El Super Mario, no? El Super Mario és un joc que té 30 anys, és un dels 5 millors dissenys que existeixen, torna a ser un joc super saludable a l'hora de jugar i és un màster competencial. Poso aquest exemple perquè abans us deia que els Serious Games construeixen competències. Bueno, un videojoc comercial també es pot utilitzar com un Serious Game, es pot escollir un videojoc o un joc de taula o un joc de cartes o una gincana, no?, per aconseguir un creixement en competències. Aquesta pantalla del Super Mario serveix per aprendre a gestionar el teu temps. Amb 7 anyets estàs jugant al Super Mario i potser el teu pare t'està renyant perquè el teu pare no s'està donant compte que estàs fent un màster de gestió del temps. Perquè resulta que tens, mireu aquest 303 de dalt, de gestió del tiempo dentro del juego, claro, no... O sea, in-game, gestiono el tiempo, fuera, no sé ni lo que está pasando, això estem d'acord. Tinc 303 unitats de temps en el món virtual per passar una pantalla que em requereix de fer massa coses. Lo perfecto es enemigo de lo bueno, és el que aprens amb aquesta pantalla, perquè no ho pots fer tot. Què tinc que fer? Agafar totes les monedes? O què faig? Trenco tots els murs a veure si trobo un secret? O esclafo tots els bolets
aquests gegants, o intento anar a buscar aquesta medalla grossa que hi ha, però tot no ho puc fer, tot no ho puc fer, perquè el temps no és infinit. Això sembla una pantalla de la vida, de la vida. I a vegades som grans i no acabem de saber gestionar aquestes coses, i resulta que els nostres fills amb 7 anys estan prenent decisions per gestionar aquestes coses. Enteneu? En el seu dia la meva mare es va acostar i va mirar què carai està fent aquest nen amb els videojocs i va prendre una decisió. Jo us convido, també ara com a pares i mares, també que us acosteu a mirar què carai estan fent, perquè algú bo estan fent, us ho asseguro. Vale? Bueno, en el que seria el patient journey, no? el viatge del paciente, tenim tota una sèrie de fases. Tenim la vida ordinària, tenim quan es presenta l'enfermetat, el diagnòstic, després tenim el primer tractament de xoc, els següents tractaments, problemàtiques potencials que poden aparèixer, manteniment i estabilització, sortosament, i tornada a la normalitat i futur. No? Aquesta volta, que és una mica el viatge del pacient en la seva enfermetat, la podem connectar perfectament amb un serious game, amb un joc amb totes les seves fases, i evidentment parlo tant de nens com d'adults, per suposat, perquè l'estètica que agraden als nens és una i l'estètica que agraden als adults és una altra, es regula i ja està. Les històries que agraden als nens són unes, les històries que agraden als adults són unes altres, es canvia i ja està. Tu pots tenir un serious game de prevenció i manteniment que mitjançant una sèrie de reptes i missions et mantingui una miqueta a to. Hi ha moltes aplicacions d'aquestes. Ara, de salut, d'hàbit saludable, d'anar a córrer... N'hi ha una, per exemple, molt divertida, que et persegueixen els zombis quan vas a córrer. Vale? I hi ha gent que l'està utilitzant. És una aplicació de realitat augmentada on, com estàs geolocalitzat i se sap on estàs, jugues a una partida on en el teu barri se suposa que hi ha zombis, llavors tu has d'anar corrent esquivant-los. Vale? I això existeix. Hi ha gent que no li agrada perquè no li cal, i hi ha gent que li encanta perquè vol que li expliquin una història de zombis. O sigui, para juegos, pues colores, no? Para gustos colores, para juegos colores. Evidentment, pots tenir un serious game que t'estigui d'alguna manera monitoritzant, vale? Comencem a tenir wearables, comencem a tenir parches, comencem a tenir tecnologia cada vegada més barata, pulseres, que podem començar a utilitzar per moltes coses. En una de les últimes reunions que vam tenir, no, de focus group de serious games que fem a ENTI, me'n recordo una associació de pacients, em sembla que era temes d'Alzheimer i tal, que havien tingut una idea molt senzilla però absolutament magistral, no? Que era posar una pulsareta amb un codi QR als pacients, de tal manera que si una persona es perdia, l'únic que s'havia de fer amb el mòbil era utilitzant un lector de codi QR que el porten tots, o te'l pots descarregar gratis, fas així i automàticament et salta la informació de qui és i de com localitzar algú perquè el vingui a buscar. I és una pulsareta de plàstic amb un codi QR. No, no té tecnologia, és baratíssim. És baratíssim. O un parche que ja existeix, que és capaç de predir un ictus amb 2 dies d'antelació. I que és un parche que, home, tots tenim ganes de que algun dia tingui baix cost perquè ens l'enganxin a partir de certa edat, diguéssim, a tothom, perquè a més és orgànic, o sigui, no fa mal, és orgànic. D'acord? És respectuós amb el cos i utilitza les ones de baixa freqüència, que són les de ràdio, etc, etc. És a dir, ones que ja tenim. Vale? Hi ha moltes coses. Aquest seria el serious game que m'avisa. No? Després tenim el diagnòstic, vale? En fase de diagnòstic, tractaments, següents tractaments, que és on tenim, ja sabeu, els problemes d'adherència. D'adherència, vale? S'han de fer les coses que et dic, que facis les coses que et dic, que no és que al principi em fas molt de cas perquè tens molta por, perquè et trobes molt malament, després ja no em fas tant de cas. Aquí és on actuen els serious games, aquí és on s'activa la bona història, aquí és on hi ha una estètica poderosa, aquí és on hi ha, per exemple, doncs, una missió cada setmana que jo et convido a fer i que és una missió super personalitzada que t'encanta, que si són nens sortiran, perquè m'entengueu, no, molts ninos, si són adults, no tenen per què sortir molts ninos. Poden ser missions que tinguin a veure en resoldre puzzles o enigmes molt interessants, des d'un punt de vista intel·lectual o el que calgui, no? Etc, etc. En el moment en què arribem a manteniment, estabilització i demés, també tenim un tema, no, de premi al rendiment, recompensa, entenent que la recompensa ha de ser contínua i no té per què ser física, això és molt important. Quan diem recompensa sembla que tot tingui que ser un premi físic. No, les recompenses que funcionen millor
són emocionals. Les recompenses que funcionen millor no són els regals. El diner no hace la felicidad, ayuda, sí, però no hace la felicidad. ¿Vale? En canvi, amb una persona, tu li dones un subidón, lo que se dice un subidón, és a dir, li dones una pujada d'estatus, la fas visible, le das unas palmaditas delante de los demás, le dejas que explique su caso, le dices, oye, ¿te quieres hacer youtuber por un día? Que et faig un vídeo a YouTube, si tu vols, i aquest vídeo a YouTube l'utilitzarem per dinamitzar una comunitat que tenim d'una associació, i aquesta persona, quan estàs malalt, més que mai altruista, no? Li has donat un gran premi i no has hagut de gastar-te diners. Vale? També es fa consultoria de recompensa quan es dissenyen jocs aplicats. Vale? Evidències, evidències. Bueno, hi ha cosetes. A mi hi ha un article que em va cridar molt l'atenció l'any 2013, que es va publicar a la revista Nature, que és una revista molt important, on es parla de, literalment, jugar a Super Mario induce a cambios estructurales en la plasticidad cerebral, cambios en la materia gris como resultado del entrenamiento con un videojuego comercial. ¿Vale? És a dir, si juegas a Super Mario, en tu cabeza pasan cosas, y son cosas buenas, lo de siempre, a no ser que te pases una semana jugando sin dormir y sin comer, que igual te da algo. Por cierto, lo mismo que te da si te pasas una semana viendo fútbol en el bar o bebiendo vino. O sea, el abuso es malo siempre. Por eso, la chuminada que está del videojoc lo carga el diablo. No, el videojoc no lo carga el diablo. No lo carga el diablo. Ahora, el abuso, evidentemente, hay que controlarlo. Y has de negociar amb la gent, ¿no? ¿Vale? Per cert, els videojocs ben fets no tenen per què ser extremadament addictius com les màquines tragaperes. Això també és molt important tenir-ho clar. I la gent que moltes vegades fa abús té un problema ella. Això també és molt important tenir-ho clar. La gent que fa més abús té un problema ella. I el que s'ha de mirar és què li passa. ¿Vale? Aquest article em va cridar l'atenció. Ostres, ja algú s'ha dedicat a mirar què passa amb el Super Mario, no? Quan jugues. I després tenim un cas molt maco, que és el de la Pamela Cato, que és una noia doctora que va fer, doncs, ha fet un parell de videojocs, n'ha fet més, però per nens amb càncer infantil n'ha fet dos, no? El Remission i el Remission 2. Són uns jocs, sobretot el primer, molt bonics, ben fets, macos, com els agraden als nens, no lletjos. Jo quan parlo amb professionals de la salut normalment sou vosaltres els que, vosaltres m'ho dieu a mi, no ho dic jo, vosaltres em dieu a mi, és que tenim un rotllo d'activitats, tenim un rotllo de jocs, tenim un rotllo, si estan lleig, que no m'estranya, per exemple, que el nen no vulgui fer una espirometria, no? I a vegades dius, llavors m'he inventat jo uns contes i una història, el que dèiem abans, la narrativa, no? Que persuado a los niños y me hacen la espirometria, veus? Ja ho estàs fent. Ja ho estàs fent, ja els estàs explicant una història, no? Vale? Bueno, ho va publicar, aquesta noia va aconseguir publicar en un jornal de medicina i va presentar resultats amb predisposició positiva a nivell psicològic dels nens enfront al tractament de l'enfermetat i va aconseguir que gràcies al joc, des d'un punt de vista psicològic, augmentés molt l'actitud positiva d'aquests nens que estaven tractats amb el fàrmac que fos, però que a més tota, perquè m'entengueu, la brutícia mental que teníem dintre i que no eren capaços de verbalitzar perquè són nens, la canalitzaven en un joc. Vale? Perquè m'entengueu, mal dit i ben entès, tota la porqueria la tiraven al joc. I llavors els nens després estaven molt més salubres des d'un punt de vista psicològic, molt més positius, molt més contents, el qual no pot ser dolent, segur que no és dolent. Vale? Si ho reviseu, podreu veure, podeu anar a YouTube, podeu veure pantalles, podeu veure cosetes del joc. I moltes coses més, vale? Hi ha molts reptes. Vale? Gamificació i jocs aplicats per salut personalitzada, empoderar a pacients un altre cop de càncer pediàtric utilitzant videojocs, exercicis de fisioteràpia utilitzant sistemes de captura de baix cost, vale? O com utilitzar tecnologies de joc per tractar el dolor crònic. Vale? Per exemple, amb temes de cremades i coses d'aquestes, pues, també s'estan fent moltes coses. N'hi ha molts, vale? N'hi ha un munt. N'hi ha una, si voleu, una app, per exemple, que té bastant nom i tal, és aquesta, el Mango Health. Mango Health és un cas bastant conegut d'aplicació per hàbits saludables, no? Bastant gamificada amb
amb bastants reptes, divertits, etcètera, etcètera. Però aquí el que us he posat són exemples de l'educació, Duolingo per aprendre un altre idioma, del menjar, la campanya de gamificació i jocs de Starbucks, salut personal, Mango Health, per exemple, MyFitnessPal, no?, que és per fer exercici, o el Bumble, per exemple, que és per trobar parella, o és igual, per conservar l'energia, no?, i ser sostenibles amb el planeta, Nest, o sigui, n'hi ha un munt, però només unes poques les utilitzem, només unes poques, perquè n'hi ha molt poques que estiguin ben fetes, la gran majoria estan mal fetes, ¿vale? La gran majoria estan mal fetes, per desgràcia, ¿vale? Però això que us estava dient, no? Jo me'n vaig a mirar aquest estudi, ¿vale? Serious Game, estudi de mercat global 2016-2022, i llegeixo en aquest estudi. El mercat global dels Serious Games pujarà dels gairebé 2.200, jo què sé, milions o el que sigui de dòlars al 2015, fins als gairebé 8.000 al 2022, creixent un 20% anual. És a dir, volem dissenyar experiències memorables, perquè no ens en acabem d'en sortir, i a més necessitem prevenció, perquè si no el sistema mèdic és insostenible, no? O sigui, això té interessos per tot arreu. Però en canvi, el mateix informe diu, no obstant, com que els jocs s'estan dissenyant malament, perquè la gent que els dissenya no en sap de dissenyar jocs, ni està suficientment ben assessorada, doncs això no està calant com hauria de calar. Dit d'una altra manera, la gent que dissenya jocs es diu game designer, dissenyador de jocs, i són gent que estudien aquesta professió. A ENTI els estem formant. Si els jocs els dissenyen metges, doncs potser hi ha algun metge que sap fer jocs, però en principi va estudiar una altra cosa. I com que va estudiar una altra cosa, probablement no dissenya un bon joc. Per tant, aquesta app, o aquestes, si em permeteu, 40.000 apps que s'estan fent a totes les asseguradores, a totes les farmacèutiques, a tots els serveis de salut i a tots no sé quantos, ho diria a l'obèstia, però no ho acaba utilitzant pràcticament ni Déu, perquè no és tan xulo des d'un punt de vista d'experiència com les 10 o 15 aplicacions que tenim tots al mòbil i que utilitzem, que estan molt ben dissenyades. I no parlo de jocs ara, parlo de dissenyar experiències. Per tant, el que hem de fer és barrejar-nos amb la gent que sap dissenyar aquestes coses per fer-ho bé, i nosaltres tenim el coneixement expert, o com a pacients sabem el que ens passa. I llavors diem, vine aquí que et diré el que em passa, que t'estàs imaginant el que em passa i t'ho tinc que dir jo el que em passa, perquè si no, no dissenyaràs bé tampoc. ¿Vale? Us poso alguns exemples d'aquest informe. Aquest informe és de l'any 2018, és molt nou. Fixeu-vos que és un estat de l'art, és a dir, un estudi de literatura, no?, dels Games for Health, dels Jocs per Salut. Mireu el que diu, és brutal. El 94% dels jocs aplicats amb salut que es fan són per jugar de manera individual, quan el que la gent vol són reptes socials i jugar amb comunitat. Aneu a mirar el que estan fent els vostres fills a casa amb el Fortnite? No estan jugant sols mai. Mai. Per què es dissenyen de manera individual? No ho entenc. No ho entenc, perquè la gent el que li agrada és el social, si no, no funcionaria ni al Facebook, ni a l'Instagram, ni al WhatsApp, ni res, i funciona. Segon, només un de cada 5 jocs té una narrativa potent, és a dir, una bona història. Un de cada 5 té una bona història, els altres ningú s'ha preocupat per la història. Doncs has d'agafar un escriptor o una escriptora i posar-lo dintre de l'equip, perquè si no, no funciona. Si tu no expliques una bona història i la teva història va de acollonir el personal, perdoneu que ho digui així, no va funcionar. O sigui, la gent no va al cine a veure això. No funciona, no funciona. D'acord? La majoria de les vegades els jugadors, els pacients, no poden personalitzar. I ens encanta personalitzar. ¿Vale? Tothom porta roba diferent, tothom porta sabates diferents, tothom porta ulleres diferents, tothom porta pintallavis diferent. Ens encanta personalitzar. Ens encanta personalitzar, decidir les coses. I després fem aplicacions on no es pot personalitzar, que és el primer que es pot fer a tot arreu quan està ben fet. ¿Vale? No hi ha informació suficient, no hi ha tutorial, per tant, entendre-ho és difícil. Entendre-ho és difícil. O sigui, tu vols que algú utilitzi una cosa i li fas difícil d'entendre-ho. Per què? Perquè tampoc has incorporat a l'equip tècnics i tècniques amb usabilitat, que és una ciència diferent de la informàtica, que no té res a veure amb l'estètica ni tampoc amb la narrativa, que saben fer aquestes coses, que per cert és el que va fer l'Steve Jobs, fica molta usabilitat.
o l'aplicació no em dona feedback, és a dir, quan faig alguna cosa no em torna suficientment, no em dona un missatge de tornada suficient dient-me quin és el resultat de del que jo he fet, el qual genera una frustració horrorosa, no hi ha cosa pitjor, vale? Perquè et donin ganes de tirar el mòbil contra la paret. O, per exemple, temes de gènere, homofília, no? És a dir, molt dirigides a públic masculí, i després problemes de pressupost, evidentment. Evidentment. És a dir, el pressupost que es dedica a un videojoc comercial no té res a veure amb el pressupost que normalment tenim per fer un servei. Però si som prou creatius, si som prou creatius i expliquem bones històries, podem fer-ho funcionar. Sabeu quants diners es gasten fent un videojoc com el Fortnite? Sabeu el que costa fer-lo? Un videojoc d'aquest estil, estem parlant d'un videojoc molt gran. Pot costar 250 milions d'euros. Per si algú es pensava que es fan dos tardes un videojoc. 250 milions d'euros, 4 o 5 anys de desenvolupament, equips de 100-120 persones, és una bogeria, és una bogeria. És nivell Hollywood total, a aquests jocs. Després hi ha altres jocs que costen menys, però menys, igual vol dir 2 o 3 milions d'euros per un joc de mòbil, això és menys. I moltes vegades són gratuïts, te'ls pots descarregar gratis. Però després fan calés. I com ho fan per fer calés? Bueno, hi ha maneres de fer calés, no? Publicitat, micropagos, vaig comprant cosetes que són baratetes, etc, etc, no? Qui juga aquí el Candy Crush? No? Hi ha gent que juga al Candy Crush. El Candy Crush és un joc on tu pots pagar o no. Si vols anar més ràpid, pagues, i si no t'esperes o demanes vides a la xarxa social o t'esperes no sé quants minuts, el Candy Crush funciona molt bé, eh? El Candy Crush hi juguen sobretot dones amb un cert poder adquisitiu entre 25 i 45 anys, amb com és? Dones, eh? Sobretot, amb dies que King és l'empresa que va fer el Candy Crush, King està a Londres, està a Estocolm, està a Barcelona, King a Barcelona té 500 persones treballant, hi ha dies que facturen 8 milions d'euros. Un dia. A l'any fan 900 milions. I només paga un 6% de la gent. Només paga un 6% de la gent. O sigui, un dia bo, paga un 6% de la gent. Imagineu-vos la quantitat de gent que està jugant. Està molt ben fet aquell joc. Ara n'hi ha uns altres. Però està molt ben fet aquell joc, eh? Està molt ben fet un joc per aconseguir això. Molt ben fet, des d'un punt de vista psicològic, estètic, de repte. Molt ben fet, molt ben fet. Després hi ha gent que li agrada i gent que no. Bueno, doncs hem de dissenyar millor, perquè si no... Llavors, després normalment diem, ah, però lo haremos con tecnología, que a todo el mundo le gusta la tecnología, ¿no? Venga, vamos a ponerle cascos a la gente, màquines rares... Vosaltres sabíeu que el primer experiment de realitat virtual és de l'any 57, em sembla que és, del segle passat? Això es diu Sensorama, i era un simulador que et feia creure que anaves en bicicleta per Manhattan. Vale? Tenia olor i tot. Ho dic perquè la realitat virtual no és nova, eh? No us creieu que és nova. Esto es más viejo que la tana. Ja hi ha molta gent que fa molts anys que està intentant fent coses. ¿Vale? Jo a l'any 92 estava fent pràctiques mentre estudiava a Teleco i me'n vaig anar al Museu de la Ciència i vaig estar programant amb aquest ordinador, un Skywriter. A l'any 92 mireu com eren els ordinadors potents, no? Ocupaven una habitació sencera. Pues ja tenia ulleres de realitat virtual, estereoscopia 3D. Això a l'any 92. A l'any 97 vam comprar aquest casco a la facultat, un BFX 3D que ens va costar 500.000 pessetes. Tenia una resolució de 640x480, que és una porqueria. La resolució que aneu ara és el triple. Vale? La tele i tot. Tenia àudio estèreo, tenia un sensor que et feia seguiment del cap. El 2000-2001 vam comprar aquest, el Hi-Res 900, que ens va costar 4.000 euros. I que tenia, veieu que té aquí com una cosa per apretar-lo? Vale? La gent acabava cridant, vale, estàs allà. Vale? O sigui, no era muy usable. I les iglesias costaven 1.000 euros alguns anys després. Tot era caríssim, no? Bueno, molt xulo, molts experiments, però no en vam fotre res.
perquè sempre era caríssim, poc usable, ergonòmic, gent que comença a vomitar quan li poses unes ulleres de realitat virtual. Hi ha gent que comença a vomitar encara que no vulgui, amb l'estereoscopia. Hi ha gent que no pot anar a veure una pel·lícula en 3D. I això se'n diu separació interaxial. És per la distància que tenen entre els ulls i depèn d'on seguin el cinema. Si tenen una relació de distància amb la pel·lícula inferior amb un número, els agafarà una marejada horrorosa. És complicat fer coses amb aquests trastos. És veritat que ara en tenim de nous. Tot això és nou. Vale? Samsung ha fet unes ulleretes que pots ficar el mòbil a dintre. I són molt barates. HoloLens de Microsoft. Vale? Que és realitat augmentada a l'espai. No? Pots veure coses virtuals al damunt de les coses reals. Bestial. I tot això té molta aplicació. I mèdica també. Però és aplicació de nicho. És aplicació de nicho. De nicho. Per coses concretes. Vale? És com aquell grup de desenvolupadors, em sembla que eren de l'UPC, que van fer un sistema amb aquestes càmeres que us deia abans, les Kinect, les que vam utilitzar nosaltres per allò de la fisio, que són molt barates, i aquestes càmeres les posaven esterilitzades a dintre, diguéssim, d'una sala d'operar, no? I tots els aparells es podien fer anar sense tocar-los. Ja sabeu que una de les problemàtiques és tocar apareix, no? Quan estàs operant i després pots arribar a infectar alguna cosa o t'has d'anar a rentar, doncs van elaborar un sistema de baix cost on unes càmeres veuen les mans de la gent que hi ha dintre i quan tu t'acostes a la càmera amb un gestos li dius el que vols i automàticament les màquines fan allò, amb la qual cosa disminueixen moltíssim les infeccions i els sistemes de baix cost. Vale? Vull dir que tot té ús, però normalment el dia a dia, doncs home, no, encara no. Per tant, falta quelcom. Falta quelcom. Jo crec que falta plaer. Vale? I aquí us he posat alguns exemples, simplement perquè tingueu. Per exemple, el Pokémon és un videojoc. Vale? El Pokémon és un videojoc. És dels videojocs que ha fet més calés de tota la història. Per cert, el Pokémon també juga amb cartes. I les cartes han fet més diners que el videojoc. Imagineu-vos. La gent s'ha gastat més diners amb cartes de paper de Pokémon que amb el videojoc. Les cartes ens continuen agradant molt. Al costat us he posat l'AfterZoom. Vale? A l'AfterZoom m'agrada posar aquest exemple perquè això és un videojoc, però és un serious game, és un joc aplicat. Es ven com un videojoc de descarga per l'ADS, però ja veieu el que fan els nens. Resulta que s'imaginen que estan trobant bacteris, virus i coses, evidentment és fals, però és igual. Ells s'imaginen que ho estan trobant, ho capturen, és un joc que els porta fora, fixeu-vos, se n'han d'anar al jardí, se n'han d'anar a buscar, és un joc que els porta a moure's, vale? I quan capturen aquestes criatures, resulta que per alimentar-les han de tenir coneixements, i el joc els ensenya, de química, perquè tenen un laboratori químic que s'afonamenta doncs, amb la taula periòdica, amb determinades fórmules, i estan aprenent química per alimentar les seves criatures i quan se'ls hi fan grosses, llavors fan batalles. La meva contra la teva, no? El meu bitxo contra el teu. A veure qui guanya, a veure qui l'ha alimentat millor. Vale? Aquest videojoc es va fer a Barcelona a l'any 2011. Es va fer a Barcelona per un equip liderat per una dona que es diu la Eva Gaspar. És Abilite, que és un dels estudis més longevos, no?, que hi ha a Barcelona. I van estar un any i mig buscant finançament i no els hi donaven. No els hi donaven. I sabeu per què no els hi donaven? Perquè els hi deien un videojuego on deia coses de química és avorrido seguro. I ells deien, no tiene por qué ser aburrido. Si yo te cuento una buena historia, pongo una buena música, utilizo bien los colores y mezclo bien, no tiene por qué ser aburrido. No te doy dinero porque no va a triunfar. Al final van aconseguir una subvenció del ministeri, d'aquestes doncs una miqueta de diners, ho van fer pel seu compte, van aconseguir publicar el joc, diguéssim, al núvol, ara ja sabeu que ho descarreguem des del núvol, no? I aquest videojoc que havia de ser avorrit perquè resulta que no pot ser divertida una cosa que tingui la taula periòdica, va ser número 1 al Japó i a Alemanya. El qual demostra que el contingut no és avorrit. El que és avorrit és com te l'expliquen. M'enteneu? Tornem una altra vegada a les bones històries. Vale? Aquest és un cas de veritat, totalment cert. Vale? És un exemple que a mi m'agrada molt posar-lo. Vale?
És aquest, a l'Afterzoom, el comparo amb el Pokémon. L'Afterzoom és un videojoc, però per mi es pot veure com un serious game d'aprenentatge de química pels nens, inclús d'habilitat motriu, no? D'anar-te'n a socialitzar fora. I el comparo amb el Pokémon. Són dos jocs que tenen dos plaers molt concrets. Permeten sociabilitzar el plaer de la comunitat i de pertànyer a un grup de persones i expressar-te lliurement, és a dir, personalitzar. Aquí no posa tecnologia ni tecnologia. Aquí posa a la gente le gusta sociabilizar y a la gente le gusta expresarse. Pues quan dissenyem una activitat, intentem que aquests plaers formin part de l'activitat, perquè això a la gent li agrada. I sabeu quina és la bona notícia? Que la tecnologia canvia cada 3 mesos i és molt difícil perseguir-la. Però la psicologia no, eh? La psicologia no. Això de què ens agrada sociabilitzar i expressar-nos és igual des de fa 30.000 anys. Això no ha canviat. Això té a veure amb els humans. Vale? Aquí us poso un altre exemple. Un altre exemple és Tomb Raider. Tomb Raider, no? S'han fet pel·lícules de Tomb Raider. Tomb Raider és l'exploradora per excel·lència, és la Indiana Jones feta noia. Superèxit, superèxit, s'han fet no sé quants jocs de Tomb Raider, un superèxit brutal. Vale? I aquí al costat us he posat una captura del Remission, que és el joc de la Pamela Cato per tractar el càncer infantil. En els dos jocs la protagonista és una noia i els dos jocs són supercanyeros, supercanyeros, superxulos, de colors, d'efectes, de so, superxulos, són xulos de jugar. Dos plaers que he seleccionat. Els dos videojocs tenen una bona història i els dos videojocs et permeten viure una fantasia, perquè són coses de fantasia. Un altre cop, no focalitzem només en la tecnologia, sinó que injectem plaer, que és el que li agrada a la gent. Llavors, si tu tens nens i nenes amb càncer infantil i els hi fas un joc que és un rotllo, quan resulta que estan acostumats a jugar al Tomb Raider, te'l tiraran a la cara. Però si tu et rodeixes de gent que sap fer videojocs, et rodeges de gent que sap fer videojocs o jocs, el que sigui, experiències, doncs igual et surt un joc que s'assembla al que els agrada i resulta que doncs sí que té un cert ús terapèutic, això sí que funciona. M'estan dient que volen jugar. Vale? És perquè tingueu exemples una mica de comparativa. Món comercial, món serious game. També és veritat, és veritat. Normalment aquests tenen molt pressupost i normalment nosaltres no en tenim tant. És veritat. És veritat. És així. Vale? És cert. Vale? Bueno, com ho fem això? Doncs apel·lant una miqueta a les bones històries, apel·lant a la imaginació. A la gent li encanten les metàfores i no s'ha de tenir por a la ficció. Seria una de les meves recomanacions. Els nens d'avui en dia, si estan prou rato avorrits i no tenen una consola a prop, acabaran jugant amb una caixa igual que els nens de fa 80 anys. Igual. Perquè no s'han tornat bojos. Vale? I evidentment això no serà una caixa, això serà un barco pirata o una nau espacial. Això continua sent igual. Vale? A partir d'aquí, us comparteixo un model de la meva empresa, que és, a l'hora de dissenyar alguna cosa, tinguem en compte totes les disciplines. Per què li diem el model hamburguesa? Perquè una hamburguesa sembla molt fàcil de fer, però no ho és gens. Perquè una hamburguesa s'ha de personalitzar sempre, perquè tothom la vol diferent. Una hamburguesa tu la vols de peix, tu de pollastre i tu de carn. A més, tu la vedella la vols poc feta i tu molt feta. A tu no t'agrada el ketchup i tu vols el doble de ketchup, és igual, o de tofu. I a tu t'agrada el sèsam i a tu no. Una hamburguesa no és tan fàcil de fer. Per això es van forrar els de McDonald's, no? Que han fet una pel·lícula i tot. Perquè van entendre això, van entendre. Hem de trobar un sistema molt ràpid de personalitzar les hamburgueses i ens forrarem. Vale? Com es fan hamburgueses personalitzades? Com es fan jocs personalitzats? Com es fan safates amb colors diferents? Com es fa? Doncs es fa tenint en compte sempre l'storytelling, és a dir, la narrativa, el primer, quina història li tinc que explicar al pacient? Quina història li tinc que explicar al pacient? Com elaboro aquesta història? I a vegades potser t'ha d'ajudar algú, potser coneixes algú que és escriptor i t'ajudarà, perquè no tots sabem explicar superbones històries. Després hem de passar amb el transmèdia. El transmèdia vol dir les plataformes. Quines plataformes he d'utilitzar? Segur que tenim que fer una app? Segur que tenim que fer una app? No podem fer un joc de taula? No podem fer un joc de cartes? No podem fer un joc de pistes amb uns pòsters? No podem utilitzar uns codis QR no sé quant? Segur que hem de fer una app? Perquè una app costa molts calés, eh? M'enteneu? Ja hi ha 50 milions d'apps i la gent només utilitza 1.000. Segur que hem de fer una app que competeixi amb aquests 50 milions? Perquè sempre estem tots bla, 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 a veure, potser sí, potser no, pensem. A lo millor podem fer una campanya a les xarxes socials i no cal fer una app.
I per últim està la gamificació, que és el game design, que és la psicologia, que és el disseny de jocs, que és una ciència que no li han explicat a ningú. Hi ha gent que se li dona bé de manera innata, no saps molt bé ni per què. Hi ha gent que no. En tot cas és com una ciència oculta. És el que expliquem a Enti, per exemple. Vale? En què consisteix el disseny de jocs, que és molta psicologia. Però té un procés, eh? Té un procés. No és així. Té un procés. Llavors, si voleu fer experiències memorables i no teniu gent sentada amb vosaltres que sap el procés, teniu molts números de que us surti malament. Molts. Si no teniu gent a més sentada que sàpiga fer bona estètica, audiovisual, doncs encara més números de que no surti. Si no teniu gent que sap explicar bones històries, vosaltres teniu el coneixement expert. El coneixement expert, que és el primer que té que haver, no? Perquè necessitem indicadors, necessitem evidència, necessitem rigor. Però ara anem a posar-li una capa d'experiència, que és el que va fer el Jobs amb l'iPhone. L'iPhone és un telèfon molt rigorós, no té problemes de rigor. Ara dona una experiència, no són incompatibles. Una altra recomanació és després tenir en el cap que per targets diferents, per audiències diferents, s'han de fer coses diferents, o sigui, s'ha de personalitzar. Vale? Tu tens edats diferents, gèneres diferents, nivell de competència digital diferent, però també tens motivacions diferents. Això a disseny de jocs ho tractem. I en canvi, quan no tens en compte els dissenyadors de jocs, això no ho tractes, no tractes les motivacions moltes vegades. Què vol dir motivacions? Nosaltres en diem el tipus jugador. Tothom té un tipus jugador diferent. Tothom. Qui li encanta el trivial? Pot aixecar la mà qui li encanti el trivial? Vale. Més de la meitat no heu aixecat la mà. Qui li encanta el Pictionary? Pues s'assembla, però ha canviat una mica. Qui li encanta o li encantava el risc? Bueno, la cosa ja comença a canviar. Qui li agrada a l'uno? Vale? Aquí hi ha la columna, veig més mans aquí que allà, suposo que és per la columna, no? Bueno, oi que s'estan aixecant mans diferents? Pues això vol dir que teniu motivacions de joc diferents. Si jo faig un joc que s'assembla molt al risc, passarà com amb les galetes. Hi haurà molta gent que dirà, quin rotllo de joc. Tu em diràs que no, em diràs, no, una passada, tio, el joc que ha fet, clar, perquè t'encanta el risc. Però a l'altra gent direu, quin rotllo de joc, això dels jocs aplicats no funciona. No, no és que no funcioni, és que t'han fet el joc que a tu no t'agrada. Però si per cada audiència fas una acció diferent, tothom té el joc que li agrada i llavors funciona. Evidentment, per fer això s'ha de cavilar i sobretot has de sentar molta gent, perquè si no, costa. Vale? Una altra pista que us dono, bàsicament el que nosaltres en diem l'engagement loop, és a dir, el bucle de motivació. Quan fem jocs, repetim aquest bucle moltes vegades i no té per què ser una app, de veritat, pot ser una gincana, és que és igual. Em dones un repte, dona'm un repte, perquè a la gent ens encanten els reptes, però el repte ha de ser interessant, interessant. Si el repte és un rotllo, no. Ja sé que els pacients han de fer reptes que són un rotllo, diguéssim, no? Han de fer coses, però si els hi posem experiència els podem tornar interessants. Llavors avalua'm, no? Em poses nota. Llavors em dones una recompensa, que no té per què ser diners, no té per què ser físic, poden ser reconeixements, poden ser visibilitat, pot ser altres coses, no? Pot ser que et presenti algú, pot ser altres coses. I aquesta recompensa me la deixes compartir. Això moltes vegades no ho fem, moltes vegades no deixem compartir. Se'ns oblida. Quan el més important, quan has fet algú bé i t'ho han reconegut, és poder-ho dir. És el més important. Estem tot el dia ficant coses a Facebook, tot el dia ficant coses a Instagram, tot el dia tirant coses als grups de WhatsApp de la família i de no sé què, perquè no sé quant. I resulta que no li deixem a la persona, si vol, no l'obliga ningú, compartir-ho. I llavors es comença un altre cop. Doncs així és com funciona un joc. Em dones un repte, me l'avalues, si m'ho mereixo em recompenses i m'ho deixes compartir. I ara un altre cop, i ara un altre cop, i ara un altre cop. És una seqüència de reptes. Vale? La dificultat també ha d'anar pujant una miqueta. Vale? Si no, no és divertit. Vale? Es torna monòton. Per fer això, co-crear. Vale? Se tienen que juntar los patos, con los Spidermans, con los pingüinos, con los Nemos, con las Doris y con los extraterrestres. Vale? Si ens assentem a fer coses ànecs amb ànecs, se'ns acuden coses d'ànecs. I si ens assentem a fer coses peixos amb peixos, només se'ns acuden coses de peixos. Això funciona així. Això funciona així. Llavors, clar, si us ajunteu amb els mateixos, i sou del mateix sector, doncs no acaba de funcionar. No acaba de funcionar. Per què? Perquè et falten coses, però si és normal. És normal.
Yo también, yo si me junto solo con los míos, pues no, no funciona. Pero si co-creamos, si nos mezclamos, pues pasan cosas, ¿vale? Que es lo que hacen todos estos, ¿vale? ¿Os en recordeu? El equipo A, Los Ángeles de Charlie, ¿no? Comando G, ahí, ahí. Hay friquismo en la sala, ¿eh? ¿Algú se'n recorda de qui cantava la cançó de Comando G? Parxís, qui ho ha dit? Qui ho ha dit? Algú li ha de convidar un cafè avui, eh? Parxís cantava la cançó de Comando G. Comando G, Comando G. Vale. Los Vengadores, que ara estan molt... Y evidentemente los pitufos, el pitufo tal, el pitufo tal, el pitufo cual, el pitufo cual, el pitufo cual, ¿por qué? Pues porque todos suman, fan un equipo, saben cosas diferentes y suman, suman, co-crean, son diferentes, es barallan, tienen tensión creativa, no están de acuerdo muchas vegades porque son diferentes, pero innovan, innovan, fan cosas diferentes, fan cosas diferentes. Perquè resulta que és l'infermer, l'afició, el pacient, amb el dissenyador de jocs, amb l'escriptora, amb no sé què, es barreja la gent. Llavors passen coses. Si no, sembla mentida, però no funciona. Sembla mentida que, no, que això no s'estigui aplicant més. Sí que s'està aplicant. Europa ara està finançant bastants programes de cocreació. ¿Vale? Aquí us poso, per acabar, algunes fotos, simplement perquè veieu coses que fem a ENTI i perquè sapigueu que estan a la vostra disposició i això és molt important. A ENTI tinc 500 alumnes i tenen que fer pràctiques. I tenen que fer pràctiques, que a més no cal remunerar, si es vol la remunera, però no, no es té per què remunerar, ho dic perquè moltes vegades no estem per remunerar, ells el que volen són projectes xulos, això és el que volen, anar a fer pràctiques a llocs de projectes xulos. Us escolteu, són gent que poden venir a fer coses amb vosaltres, així de clar. Així de clar, ¿vale? Són gent que pensen, com us he explicat, que els heu de barrejar amb pacients, que els heu de barrejar amb vosaltres per conceptualitzar serveis. I aquí veieu accions que hem fet, ¿vale? Això és un taller de cocreació, aquest el vam fer per 8 o 9 escoles, on els estudiants i els professors fèiem de mentors i tots els nens i les nenes de les escoles pensaven en jocs aplicats per fer una ciutat més intel·ligent. O aquí veieu, per exemple, la foto final d'un gran taller de cocreació que vam fer a Sant Pol de Mar, a l'Hotel Gran Sol, on es van barrejar els estudiants de videojocs i jocs aplicats amb els estudiants de turisme, d'hoteleria i turisme. I barrejats, primer, se'n van donar compte de que no eren tan raros, ¿vale? I després que podien pensar coses junts i que se'ls podien acudir nous serveis d'hoteleria i turisme basats en lo digital. O aquí... bueno, i aquí veieu els resultats, no?, d'aquell dia, amb estudiants que presenten els seus projectes. Només van tenir 12 hores i en 12 hores ja van presentar projectes. ¿Vale? No se coneixien de res el dia d'abans. ¿Vale? I després de 12 hores semblava que fotia un any que estaven treballant junts. És brutal el que passa. No? O la Not Only Game Jams, que per cert la va motivar King, que són els del Candy Crush. La vam fer abans de l'estiu al Canòdrom de Sant Andreu de Barcelona. I allà ens vam ajuntar quatre universitats per pensar en videojocs que fossin not only games, és a dir, serious games. ¿Vale? Estudiants de videojocs subvencionats per una empresa gran, no?, per pensar en aquestes coses. I aquí veieu la foto del final, superxula, tothom supercontent. No? Hemos co-creado y nos hemos juntado los de la UPC con los de la UB, con los de la Ramon Llull, con los de la... ¿Vale? O sigui, menos competición y más cooperación. ¿Vale? O aquí, per exemple, pues, que veieu altres moments on jo què sé, on hem fet coses d'aquestes. No? Aquí tenim a la Jodie Allen, que és una noia del Quebec, que és dissenyadora de jocs, de música. És coreògrafa i breakdancer, i també dissenya jocs. ¿Vale? O sigui, barreja coses. ¿Vale? Perquè veieu alguns exemples. Per tant, tots els punts aquests són com la conclusió. ¿Vale? Per tant, per mi la conclusió dels Serious Games és... personalitzar un servei motivant el personal i per fer això necessitem co-crear perquè si no és molt difícil. ¿Vale? Jo em poso a disposició, jo tinc molts alumnes i si teniu ganes de fer projectes, tant si els voleu demanar com si voleu fer jams, tallers d'aquests de co-creació, o sigui, comencem a parlar perquè totes aquestes coses estan passant, les estem fent. Llavors, tota la carència que de vegades tens, no passa res. Te traes a Los Ángeles de Charlie. Tu també eres un àngel de Charlie, però necessites més àngels de Charlie, ¿vale? I llavors funciona.
Així que ha estat un plaer. Moltes gràcies. Gràcies.